L'emoció de la veu d'Isabel Vinardell. La precisió de la guitarra d'Isabel Lodenbach. I les cordes de l'Unca. Pere Bardagí, Sergi Claret, Joan Fèlix i Silvi Reverdí. Una nit màgica sota les estrelles. Volver, Milonga de l'Àngel, Manya de Carnaval, Cançoner de tots els temps. La cita d'estiu de l'Onca. T'esperem el dimecres 29 de juny a les 10 de la nit. Als jardins de Casa de la Vall.